Tessègnia patrocina aquest espai. Benvinguts i benvingudes al resum de la setmana. Noemí Llauradó s'ha convertit en la primera presidenta de la Diputació de Tarragona. Pel que fa a Reus, l'Ajuntament ha repetit la votació i el nomenament de l'alcalde Carles Pellicer després que l'anul·lés el TSJ. Tot això en una setmana en què també s'ha constituït el ple del Parlament Europeu a Estrasburg i on s'hi han desplaçat autobusos des de Reus. Llauradó ha rebut el suport dels 19 diputats de Junts per Catalunya i Esquerra, mentre que hi ha hagut els 7 vots en blanc del PSC i un vot a favor de la candidatura presentada per Rubén Viñuales de Ciutadans. D'aquesta manera, el mandat dels pròxims 4 anys tindrà Llauradó com a presidenta en un ens supramunicipal en el qual desapareix la presència de la CUP i el PP. Noemí Llauradó ha aprofitat per fer una crida a la paritat. M'agradaria posar en valor la necessitat que en totes les institucions es garanteixi la paritat. Com us heu fixat, en aquesta corporació de 27 membres només som 7 dones diputades i per això he interpel·lat a tots els grups que d'aquí 4 anys això ja no sigui així i que hi hagi tant dones diputades com homes diputats. D'altra banda, també hi ha hagut lloc per a les crítiques a la presa de possessió. La càrrega més dura l'ha protagonitzada el diputat de Ciutadans, Rubén Viñuales. No ha estat un pacte decidit a la nostra província i això és començar molt, molt, molt malament. Perquè que jo sàpiga, quan entrem en aquesta gran institució, posa Diputació de Tarragona. No posa Diputació de Barcelona ni de Catalunya, posa de Tarragona. Cal destacar que l'acord entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, que ha donat la presidència als republicans, es va formalitzar només una hora abans del ple de la Diputació quan es va presentar als mitjans de comunicació. Acato. Així ha acatat, promès i jurat la portaveu de la CUP de Reus, Marta Llorenç, la Constitució espanyola en la segona presa de possessió del consistori reusenc. Un jurament que han repetit els seus companys Edgar Fernández i Mònica Pàmies. Aquest fet, però, no ha estat exempt d'ironia, ja que els regidors han denunciat diversos articles de la Constitució en termes de llibertat d'expressió ideològica, d'habitatge digne, dels drets dels animals, entre d'altres. Destacar també que per segona vegada Ciutadans ha tornat a entrar en escena després que el 15 de juny ja alertessin que els juraments de la Constitució no s'havien fet de la forma adequada. Aquest dimecres han assegurat que l'acció de la CUP no complia amb l'article 108 de la Carta Magna i han demanat de nou a Carles Prats, el president de la Mesa d'Edat, que fes alguna cosa al respecte. Aquest els ha assegurat que no tenia les competències necessàries. Des de la CUP han tillat tot plegat de persecució de l'independentisme. El fet de que immediatament després del ple de Constitució aquestes persones de Vox fes aquesta denúncia després del ple de Constitució, doncs denota, òbviament, una persecució, òbviament, de l'independentisme, de la llibertat d'expressió i, per tant, una persecució doncs, en totes les lletres. Sembla, doncs que dins d'aquest marc irònic hàgim retrocedit molts anys enrere i sembla doncs, que ara només la providència o la gràcia de Déu pugui decidir la representació política d'aquest consistori. La votació d'aquesta segona investidura s'ha dut a terme amb alçada, però durant la repetició d'aquesta, la CUP no ha alçat la mà i ha manifestat que, tot i no presentar-se com a candidata, mantenien els seus vots per a Noemí Llauradó, fet pel qual aquests vots han quedat computats com a nuls. Un centenar de persones s'han reunit a l'Avinguda de Sant Jordi per desplaçar-se cap a Estrasburg, on aquest matí s'ha constituït el nou Parlament Europeu. Els manifestants s'han sumat a la iniciativa del Consell per la República i s'han concentrat al pont de Josep Bec davant l'Eurocambra amb l'objectiu de reclamar el dret de Junqueras, Comín i Puigdemont a exercir com a eurodiputats. Avui anem a Estrasburg perquè tenim uns parlamentaris del Parlament Europeu, que tot i estar elegits, no els deixen entrar en el recinte demà per la Constitució del govern. Anem a reivindicar el dret que tenim els europeus a que se'ns respecti i sobretot pues, que la República Catalana tingui un sentit i podem vèncer aquestes oligarquies que tenen Espanya i les oligarquies que tenen Europa. No? L'Assemblea Nacional Catalana ha facilitat el transport de la ciutadania cap a Estrasburg. Reus ha comptat amb dos autobusos que tornaran aquesta tarda amb una durada prevista de 16 hores.
i per tant havíem de buscar una forma que per una banda permetés anar i tornar ràpid, evitant la màxima molèstia i a la vegada també intentar fer-ho el més econòmicament possible, perquè no tothom es pot gastar aquests diners i per tant, però tot i així hi ha ganes de participar. La concentració davant del Parlament Europeu ha comptat amb un total de 6.000 persones d'arreu de Catalunya que s'han desplaçat amb una vuitantena d'autocars a més de dos vols xàrters. Els 6.000 manifestants catalans estan a punt de tornar d'Estrasburg, després d'haver-se concentrat al pont de Josep Bec davant l'Eurocambra. Aquest és el punt on aquest dilluns un centenar de persones han agafat dos autobusos amb l'objectiu de reclamar el dret de l'expresident Carles Puigdemont a exercir com a eurodiputat. Les altes temperatures que s'han registrat durant les últimes setmanes han provocat danys irreversibles a les vinyes del territori i també als arbres, que estan perdent les seves fulles. De fet, en només una setmana, els serveis d'urgències hospitalaris de Catalunya van augmentar més d'un 3% el nombre de visites. Aquest és l'aspecte que presenten algunes de les vinyes del celler Vendrell Ribet, situat al municipi de Marçà, després de l'onada de calor de les últimes setmanes. Unes temperatures que han cremat part de les vinyes del conjunt de cellers que formen la DEO Montsant i DEO Cupriorat, sobretot en el cas de les carinyenes. Ens hem trobat que aquests dies anteriors ha fet molta, molta calor i el que han sigut les carinyenes ens han cremat bastant, la veritat. De fet, a la sombra estàvem a 42 graus, el sol no ho vull ni saber, i llavors la humitat ha sigut molt baixa i això doncs, ha afectat bastant a lo que són les vinyes. En el cas de la DEO Montsant, les pèrdues podrien arribar al 50%. De fet, hi ha cellers que podrien superar aquesta xifra. Pel que fa als cellers del Priorat, la xifra es redueix a la meitat, situant-se en un 25%. Uns danys que ja són irreversibles per a la gran majoria dels cellers de la zona, sobretot pels agricultors que es dediquen 100% al conreu de les vinyes. Els pagesos que se dediquen a això no tenen bodega i entren el raïm a la cooperativa, doncs és una gran pèrdua de diners per a aquesta gent. Nosaltres al tindre bodega doncs entrarem més o menys, però la gent que ven lo raïm i viu d'això tot l'any doncs estirà més afectada. Els experts ja parlen d'una segona onada de calor a finals de setmana, una pujada de les temperatures i una manca de precipitacions que els cellers veuen amb preocupació i amb la incertesa de no saber què passarà amb la verema d'enguany. Fulles, fulles, fulles i més fulles. Els passejos, els parcs i alguns carrers de Reus estan plens de fulles al terra. L'explicació és ben senzilla. Davant les extremes temperatures dels darrers dies, els arbres han activat un sistema de defensa natural per reduir notablement el seu fullatge i gestionar millor la manca d'humitat ambiental. De fet, més enllà de la calor, és aquest el tret que els ha obligat a adaptar-se. L'arbre, davant de la pèrdua d'aigua a través de les seves fulles, fa una reacció que perd part del fullatge, en el qual hi ha menys pèrdua d'aigua per part de l'arbre i tots els enzims, les sucres, els elements minerals que estan en aquelles fulles els recupera l'arbre al seu tronc per quan hi hagi millors condicions ambientals tornar a treure fulla de nou. Pot arribar a l'extrem que un arbre en ple estiu perdi tota la fulla, però en principi això no és un problema especial. L'arbre generalment torna a recuperar-la quan les condicions són adequades. Tot i que algunes persones asseguren que tot plegat respon a la manca de poda dels arbres de la ciutat, Lladó assegura que no s'esporga com abans expressament. Diu que els arbres, amb fulles, tenen una funció important a la ciutat, des d'oferir ombra a generar oxigen i millorar la salut dels habitants. El fet de tindre arbres a la ciutat, més que un efecte ornamental, és per una raó de salut. Llavors els arbres que tenim a la ciutat no es fan aquelles esporgues agressives que es feien antigament, sinó que se'ls deixa amb el màxim de fulla possible, perquè en realitat el benefici dels arbres està amb la fulla, la producció d'oxigen, la capacitat d'agafar el CO2 de l'atmosfera, l'ombra, el millor nivell de temperatura de la ciutat, tot això es aconsegueix amb fulles. En un ambient d'asfalt i amb els edificis cada cop més alts, els arbres pateixen amb més intensitat les altes temperatures. Per això, el plataner, que ha estat un dels més afectats, en d'altres àmbits de la ciutat, com la zona de la Boca de la Mina, la calor i la manca d'humitat no els han afectat de forma tan acusada i allà no hi ha tantes fulles al terra. Els serveis de neteja esperen poder controlar aquest episodi de fulles en els pròxims dies, tot i l'onada de calor intensa que comença avui i que s'allargarà durant tot el cap de setmana.
augmenta el nombre de visites i trucades en un 3,29% als serveis hospitalaris de tot Catalunya i és per això que el Departament de Salut impulsa una campanya que aconselli la població més vulnerable a les onades de calor. La iniciativa Un estiu sense UF busca minimitzar els efectes negatius de la calor i conscienciar la societat catalana. No sortir a les hores com al migdia i beure molta aigua. Pues mira, aquí en las terrazas tomándonos un refresco de en cuando y en casa con el aire acondicionado. Els principals consells per lluitar contra la calor són beure molta aigua, protegir-se constantment amb crema solar, evitar l'exposició a altes temperatures i ventilar i refrescar les llars. Yo no tengo aire acondicionado, pero yo sí he roto todos los cristales y las ventanas, eso a las persianas, pongo el ventilador, que es lo que me pongo, y estoy bien. Els professionals recomanen evitar al màxim possible l'exposició al sol en les seves hores més altes. Els treballadors de Villablanca i Vallicens han tornat a sortir al carrer per reclamar la millora de les seves condicions laborals. Qui també ha engegat reivindicacions són els veïns de Mas Pellicer, que denuncien que al barri hi ha una cinquantena de punts de llum trencats. I seguint els barris, l'Associació de Veïns 25 de Setembre del barri Niloga tancarà el local per no poder-lo pagar. Un centenar de treballadors de Villablanca Serveis Assistencials han tornat a sortir al carrer per reclamar millores a les seves condicions laborals. Malgrat que fa només dues setmanes la plantilla del grup Pere Mata es manifestava a la plaça del Mercadal per reivindicar una descongelació dels sous, els treballadors asseguren que no només surten al carrer per reclamar millores salarials, sinó també, i sobretot, per millorar la qualitat del servei que s'ofereix als usuaris. Nosotros reivindicamos no solamente por un tema salarial, que creo que toca, sino también por un tema de atención, es un, digamos, de un trato más justo para los usuarios. Reivindicamos un mayor control por parte de la Generalitat para las personas, para las empresas concertadas. Reivindicamos que la Generalitat aumente su presupuesto en el área de la dependencia. Se ha precarizado en conjunto el servicio, no solamente por un problema salarial. Les plantilles de Villablanca i Vallicens asseguren que sí que han rebut una resposta per part de l'empresa, però que aquesta ha estat insuficient. La resposta ha sido solo contestar parcialmente, o no diciendo toda la verdad, no digo que mientan, pero no dicen toda la verdad, de algunos aspectos que nosotros estamos reclamando. Y los compañeros de Vallicens están reivindicando el convenio del sector que se está negociando a nivel de la Generalitat y hace, no sé, igual 7-8 meses que están negociando y no han obtenido por parte de la patronal ningún tipo de respuesta. Una manifestació que ha donat el tret de sortida des de la plaça del Mercadal fins a arribar al Pere Mata, on no descarten acampar durant els pròxims mesos si no reben una resposta immediata. Així és com els veïns de Mas Pellicer veuen de nit al seu barri, totalment a les fosques. Més d'una cinquantena de punts de llum de la via pública estan trencats i no funcionen, sigui perquè la instal·lació té més de 40 anys o per actes de vandalisme. Una situació que augmenta encara més la inseguretat al carrer. Se vive en casa, se vive pendiente de si oyes un ruido de encender todas tus luces para ver qué ha pasado fuera, que no se haya caído un vecino. La oscuridad es amiga de los delincuentes. De hecho, muchos de los actos vandálicos contra el alumbrado público que se dan aquí, pues es por parte de ellos, de los que trapichean, de los que se esconden de la policía, porque a oscuras es más difícil que los cojan. La comunitat ha denunciat aquesta situació a l'Ajuntament i fins i tot ha presentat una proposta, instal·lar fanals alts de 4 braços que estalviarien punts de llum, consum i manteniment. Tot i això, segons els veïns, no han tingut respostes ni canvis en els darrers anys. El que no está cumpliendo actualmente es el ayuntamiento. El ayuntamiento se comprometió a hacer un estudio de una propuesta que le hicimos a la Asociación de Vecinos para mejorar el alumbrado, para ahorrar dinero en mantenimiento, pero resulta que por otras fuentes nos hemos enterado de que ni está en estudio, ni se ha empezado, ni se ha mirado. Entonces, claro, los que estamos un poco cansados es que se rían del barrio. Se han río varias veces, se rieron cuando nos quitaron la caixa, se han reído cuando nos van a quitar el Aldi. Els veïns denuncien també que la instal·lació elèctrica té 40 anys i no està en bones condicions de manteniment. Això provoca que saltin els ploms de tots els pisos i el barri quedi totalment a les fosques. Una situació que s'ha arribat a repetir fins a 4 vegades en una setmana.
30 anys són els que porta amb la persiana pujada al local de l'Associació de Veïns 25 de setembre del barri Niloga, però li queda ben poc. El mes d'octubre, l'espai ubicat al carrer del General Moragues tancarà. Una decisió presa després de mesos de no poder fer front al lloguer del local. Mentre han pogut pagar el local, l'han pagat, però quan se l'han apujat a 700 euros no es pot mantindre. Nosaltres cobrem molt poc dels veïns. Llavors cobrem 6 euros l'any. 6 euros l'any no es pot mantindre una associació. Llavors, doncs, o apuges, que si ho volem apujar ja s'han donat de baixa molta gent, o qui ho porti, doncs suposo que o apujaran o a veure què faran. L'associació reconeix que durant aquests anys ha seguit funcionant i organitzant tallers i activitats, però que s'ha quedat envellida i el jovent del barri no té interès a formar-ne part. Quan jo vaig entrar érem 14 a la Junta i ja veus que t'ha dit l'Angelina que som 4. Els uns s'han mort, els altres s'han jubilat, vull dir, clar, en 25 anys han passat moltíssimes coses i bueno, hem arribat a aquest punt que no ha donat més. Tot i perdre el local, la intenció dels veïns és seguir tenint una associació que pugui forjar el teixit social del barri Niloga. Un nou grup de residents ja està buscant un nou local per començar una altra etapa associativa. S'ha fet moltes coses i jo el que voldria és que no es tanqués i jo, per lo menos, continuaré fent tasques de fora d'aquí, del local. De cara a la tardor, l'Associació 25 de setembre convocarà una darrera assemblea per donar per acabada la seva tasca i donar inici a una nova etapa. I ara fem una petita pausa per a la publicitat, però de seguida tornem amb més notícies. Coneixerem la història de Ghislaine Agafur. Fins ara. El projecte Rutes i Camins d'Alforja obre 10 senders en els quals els excursionistes podran descobrir diversos paisatges i localitzacions del terme i del municipi. I també, parlant de camins, coneixem el de Ghislaine Agafur, un noi de 23 anys de Costa d'Ivori que va ser rescatat pel vaixell Open Arms i ara viu a Reus. Aquesta ruta pretén recuperar els camins antics del municipi, promoure l'entorn i donar a conèixer la història del municipi d'Alforja. I també ser un pol d'atracció pel turisme, diguéssim, de la Costa Daurada en el nostre municipi d'Alforja. Qualsevol de les nou rutes que tenen un nivell moderat bàsic per a tots els públics i que ens permet, diguéssim, tornar aquí en el punt d'inici. La ruta 10 és una miqueta diferent de les altres, aquesta ruta. Així com totes han estat pensades per conèixer Terme, la Vall d'Alforja, aquesta és una miqueta diferent. Té més un sentit de mirar les nostres arrels, però també s'ha fet amb un caire una miqueta gamberro, per dir-ho així, perquè així com els camins antigament eren per on passava la gent que viatjava, després se va convertir on passaven els professionals que anaven a treballar, ara és senzillament per on passen la gent a fer esbarjo. I a través de l'app de Wikiloc et pots descarregar, diguéssim, la ruta i en la qual pots guiar-te sense fer l'ús del GPS. També, paral·lelament, amb aquestes rutes i amb aquest plafó que vosaltres veieu aquí, també han fet uns tríptics en el qual també donem unes explicacions de cadascuna de les rutes i dels llocs emblemàtics que podeu visitar. Me llamo Ghislaine Agafur Agafur. Y soy de Costa de Marfil. Y aquí en España llevo más o menos 10 meses. Es un largo trayecto porque cada uno que llega aquí tiene su historia. Mi historia es muy triste y patética. Había una guerra en 2010 en Costa de Marfil que se murió
Sí, mi padre y madre y era pequeño porque tenía 14 años. Primero en Ghana y estaba en un centro. No era fácil porque hay violencia. Cogí el camino de Burkina, Niger y ahí encontraba la gente que hace el tráfico. Más adelante, y ahí hay un camión, nos dejan en un sitio que no teníamos agua. Hay gente que se muere con sed porque no hay agua. Y no quiere tampoco beber pipí. Nos ha ponido en una casa y había mucha gente, más de 500 en la sala. Y no podemos dormir así y estirar tu piernas así. No, así. Estamos así. A veces viene y dice que hoy quiero matar. ¿Quién no ha pagado su dinero? Y mira, y tú viene aquí. ¿Has pagado? No. Pam, pam. Y va a tirarte en el desierto. Cada uno tiene su suerte. Quien no arriesga nada, no tiene nada. Sí, es entre la vida y la muerte. Hay gente que paga dinero para llegar aquí. Yo no, no tengo nada. Tenemos que ir a la escuela para aprender el idioma. Hemos sacado el título de fitosanitario y manipulador de alimentos. Hay que tú mismo buscar tu vida. No siempre alguien va a darte lo que quieres. Las personas que nos han cogido en el mar son de España. Yo no puedo dejar España para ir a otro país. Porque sin España, puede ser que estaba abajo del mar, comiendo con los pescados. I comencem el repàs a les notícies més vistes de la setmana al web de Canal Reus amb la tombada del Tribunal Superior de Justícia al nomenament de l'alcalde de Reus. Més de 8.000 persones han seguit aquesta notícia al nostre portal. En segona posició hi trobem l'entrada en vigor de la nova normativa del PA amb més de 7.000 visites. I el nostre pòdium es tanca amb el seguiment de la crisi de la cooperativa de l'Aleixar. Aquesta notícia l'han llegit més de 6.000 persones. I després del més vist acabem el resum de la setmana. Com sempre ens acomiadem amb les millors imatges que ens ha fet arribar l'audiència d'aquesta casa. I tornem amb més notícies dilluns a partir de les 2 del migdia i fins llavors poden seguir l'actualitat del dia a través de la nostra pàgina web canalreustv.cat i a les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un bon cap de setmana. Tècnia patrocina aquest espai.